Bueno, segur que es va connectar. I ara, perdona, que ara acaba d'entrar la Judit Prats, que també vam treballar amb el projecte juntes, coordinadora de la 3-3. Perfecte, encantada. Doncs, bueno, faig una petita presentació, d'acord, pels que ja esteu connectats i ens, bueno, ens coneixem tots i els que no ja us heu presentat. Com sempre, us donem la benvinguda a una nova sessió clínica organitzada per l'Observatori. Gràcies a tots els que us connecteu. Espero que es vagi connectant més gent. Però com ja és l'hora, anem començant, si us sembla. I avui, doncs, com sempre, tindrem dues ponències. Que una, bueno, una d'elles està destinada a explicar l'estudi qualitatiu, no?, sobre experiència de pacient. I a la segona tindrem a la Laura, que és pacient i professional de la salut, que ens explicarà la seva experiència. Després us explicaré una miqueta més en detall. Però, si us sembla, ja com tenim la vostra presentació, Montse, comencem per la vostra ponència, que, com veieu, doncs, es tracta d'un estudi qualitatiu que han realitzat destinat a explorar l'experiència d'hospitalització de pacients amb Covid i els seus familiars. I tenim, bueno, ens explicaran la doctora Montse Ventures Nieto, que és cap de gestió infermera de l'ICCB i professora associada de l'UB. La senyora Judit Prats, que és coordinadora assistencial a la sala d'hospitalització cardiovascular. La senyora Elena Querol, que és infermera clínica de l'ICCB. I la senyora Sílvia Pérez, que és coordinadora assistencial de la unitat de cures cardíaques agudes i professora associada de l'UB. Doncs, moltes gràcies per ser avui aquí totes i voler-nos explicar la vostra feina. Així que, endavant, us deixo quan vulgueu. Ja veiem la presentació. Gràcies, Eva. Moltes gràcies i bona tarda. Bueno, d'on va sorgir aquest estudi? Nosaltres, a la primera onada de la Covid-19, bueno, com a tot l'hospital, no?, es va transformar. I nosaltres vam tenir, doncs, el que és la unitat coronària, tota va ser Covid, la sala 2-6 també tota va ser Covid, i d'entrada, al principi quasi de sobre el principi, mitjans de març, ja es van convertir. Llavors, què ens vam trobar? Doncs ens vam trobar a pacients i a familiars. I aquest estudi que vam publicar a la International Journal, el vam publicar només de pacients, però aquest estudi el vam fer a pacients i a familiars de pacients, que és el que ara explicarem una mica. Però la publicació, com que eren moltes dades, la vam enfocar cap a pacients. Què vam trobar? Bueno, doncs, l'estudi, bueno, i aquest article, doncs, com està amb introducció, objectius, metodologia, resultats i discussió, dificultats i limitacions, conclusions i utilització per la pràctica, que ara us anirem a explicar. Aquesta fotografia que veieu són d'epidèmies anteriors, de pandèmies anteriors, que ara anirem explicant, que va ser tota la recerca que vam anar fent per anar enfocant cap a la Covid-19. Això és un episodi de la grip de 1918, on, doncs, formigaven d'alguna manera els carrers i els barris de les persones. Per què això? Doncs vam trobar que el 2015 la Global Challenge Foundation, juntament amb la Universitat d'Oxford, publica un informe dels factors de risc que pot provocar la natura, que pot donar danys molt importants a escala mundial i posar en perill la supervivència de les espècies, de totes les espècies, no? I un d'ells són les pandèmies, el que abans eren les epidèmies, perquè no vivíem, no, en un món globalitzat, i ara ja són pandèmies, i l'impacte que poden tenir en el nostre món i les conseqüències tan catastròfiques per la societat que ens podem trobar. Els llibres d'història, no?, han documentat esdeveniments que han marcat la humanitat, com són les guerres, les lluites de poder, conflictes, i alguns textos sí que fan referència a malalties infeccioses en les poblacions, no? Aquestes malalties infeccioses són com un enemic invisible, i ja vam viure nosaltres un Covid, no?, d'alguna manera invisible, però sempre ha estat part, no?, les infeccions de la vida de les persones. I les infeccions han guanyat moltes batalles i ocasionat la mort de milions de persones en el món.
I des de que la persona, no, l'ésser humà, va començar a organitzar-se i a viure en societat, les malalties contagioses, com ja en sabem, van començar a tenir un protagonisme molt important. I si la malaltia s'extenia i afectava diverses regions del planeta, es van començar a documentar ja les primeres pandèmies. Aquí tenim, doncs, epidèmies de la pesta negra, que afecta Europa, amb una gran capacitat de propagació, al mitjans del segle XIV, els virus de la variola, la malaltia greu i molt contagiosa, amb una disminució, totes elles, de població molt important. Més actuals, doncs, el SARS, Ebola, com més malalties. La grip espanyola, ja sabem que va ser el març del 1918, al final la Guerra Mundial, la primera, va durar de 1914-1919 i es va estendre aquesta grip, no, per tot el món. És curiós veure que molts dels comentaris i molts de les opcions que et deien per no encomanar-te de la grip són les mateixes que vam viure amb la Covid-19, o sigui que tampoc vam aprendre coses tan grans amb un segle de diferència. També van tenir que molt a veure, no, els airejar les ciutats, no? Ja que es culpava molt que les ciutats eren nius, no, on les malalties es creixien més i es propagaven més per l'hacinament. Aquí tenim, doncs, també, doncs, unes escoles ventilades a l'espai exterior de la grip de 1918 i al principi del Covid aquí, doncs, també s'obrien finestres i el curs passat encara s'estaven donant classes amb totes les finestres obertes i ventilades. Aquí tenim, doncs, els sanatoris, també l'aire lliure, la ventilació de la tuberculosi. I ens trobem, doncs, al març del 2020 i nosaltres mateixos tornem a reviure, doncs, una malaltia infectocontagiosa amb una gran propagació i danys molt importants. Què ens vam trobar aquí a l'hospital? Com ja sabeu, doncs, ens vam trobar, doncs, amb un ingrés d'un elevat número de persones afectades per la Covid-19 que requereixen ser hospitalitzades, augmenta la demanda de llits d'hospitalització i de crítics amb aïllament, situacions que no havíem viscut mai, d'una emergència tremenda. Per això l'hospital, doncs, es va tenir que transformar, reconvertint hospitals de dia a unitats de crítics, passadissos amb tomes d'oxigen per llits, despatxos reconvertits. I com a professionals, què ens vam trobar nosaltres com professionals de la sanitat, no? Ens vam fer front, doncs, a situacions molt límits, molt emergents, davant de persones malaltes, amb vulnerabilitat, amb por, amb estigma per aïllament, no podien veure ningú, incertesa sobre la seva situació, tant per part del malalt i també de la família i dels amics, que no podien veure a la persona. Hi ha persones que ens han escrit, no, temps després, dient què va dir el seu familiar, si alguna infermera se'n recordava, no? Això és tremendo, no? I nosaltres treballàvem en aquestes situacions, cuidant en situacions molt extremes i també amb por per nosaltres mateixos. Què passava llavors? Que els darrers anys, no, havíem treballat molt per la humanització de les cures, ja que s'havia convertit en una prioritat de la nostra pràctica assistencial, unitats de crítics una mica amb portes obertes, visites de familiars que poguessin estar molta més estona, inclús es parla de 24 hores. Treballàvem molt, molt en aquest tema, no? Però la pandèmia, sobretot la primera onada i les mesures tan extremes i abruptes que vam prendre, va generar un nou paradigma de cura per a pacients, familiars i professionals de la salut. Quins aspectes trobàvem, no? Incertesa front a la malaltia, no? Vam estudiar molt amb aquest article, no, la teoria de Michel, no? Que aquest autor ens ajuda a explicar i entendre, sobretot, les vivències del malalt, de la família, en situacions de malaltia i vulnerabilitat. La incertesa com inherent a la situació que viuen. Estaven incerts, però estaven vivint aquesta situació. També l'estigma estudiat per Goffman, no? Perquè la persona tenia que estar aïllada, sola, sense ningú i amb por, no?
I com a professionals, no? Una disrupció molt important, un trencament amb la cultura del tenir cura i del cuidar, tant com professionals com per la cultura mediterrània d'estar amb les persones que estimem, no? Tenien que estar amb distanciament social, confinament i quarantena que trenca tota la nostra manera de cuidar. I també veure moltes persones morir en solitud o morir durant una tarda, doncs, 4 i 5 persones que ja arribaven per morir-se, no? Tot era una forma molt diferent de lo que havíem viscut fins ara. I per això vam creure la necessitat d'estudiar la vivència d'aquesta crisi assistencial i aprendre per a futures situacions. Això ens va fer portar una revisió d'estudis qualitatius que descriguessin aquestes vivències i experiències de les persones ateses amb una pandèmia. Evidentment, no n'hi havia, no? Després han sorgit molts. Però això ens va fer, doncs, bueno, treballar amb aquest estudi, amb aquest projecte que ara vam arribar a publicar. Quin objectiu vam tenir, no? Doncs descriure i analitzar les experiències viscudes per pacients i familiars durant la seva hospitalització per Covid-19. Quina metodologia vam fer servir? Un estudi de disseny fenomenològic realitzat especialment la primera onada de la Covid-19 amb entrevistes semiestructurades que vam realitzar d'abril a juny del 2020 fins a aconseguir la saturació de dades. Després de realitzar 11 entrevistes a pacients i 6 a familiars. També hem de comentar que aquestes entrevistes a pacients i a familiars van ser via telefònica, ja que no, en aquella temporada no ens podíem veure. Vam passar al CEIM, el consentiment informat de participants, el full informatiu que se'ls va enviar i se'ls va preguntar telefònicament. Les gravacions van ser amb àudio i transcripció literal de l'entrevista i les dades dels pacients, evidentment, codificades i tots els pacients anàvem amb un còdic. Les dades sociodemogràfiques eren tant pacients com familiars entrevistats, tenien una mitja d'uns 50 anys, de sexe masculí predominant, i nivell acadèmic també el teniu aquí, estudis superiors, secundaris, estudis primaris, pacients que van estar a unitats de crítics i pacients que van estar hospitalitzats i pacients que després es van remetre a l'Hospital Salut, que també en vam entrevistar. Pacients que van estar intubats i ventilats i la mitjana de dies ingressats tant de pacients com de famílies. També comentem que no les famílies, moltes no, de les entrevistades, algunes no eren família directa d'aquests pacients. Vull dir, eren familiars d'uns altres pacients. Quins temes principals vam acotar? 3 temes més principals, com els aspectes positius i negatius de les cures rebudes per pacients i tota la informació que es va donar a familiars. Com a subtemes vam treballar l'aïllament, què pensaven sobre l'aïllament, com l'havien viscut, la confiança que tenien amb la malaltia, amb els professionals, amb l'hospital, la incertesa, com l'estaven visquent, la informació i comunicació i la flexibilització de l'hospital, com la van viure a nivell d'aspectes de transformació de l'hospital. Sobre la perspectiva que tenia la persona atesa, l'adaptació d'aquesta persona a la situació que estàvem vivint, els recursos humans i materials que ells vivien i com els rebien, i la percepció de l'experiència de la malaltia en quant a l'estigma, com es sentien, a tot el procés hospitalari des de l'entrada d'urgències fins l'alta, i la sensació d'abandonament que podíem percebre tant per part de la persona que atesa o de les famílies com vivien aquest abandonament de la seva persona estimada. Els resultats que podíem trobar van des de les persones que estaven cuidant i dels familiars, les percepcions dels familiars. Els pacients l'experiència hospitalària no la van viure com a negativa, ja que estaven tan apurats o tenien tanta por que acceptaven el risc com una adaptació a la situació i confiança, sobretot,
quan estaven allà dintre l'hospital, perquè entre les seves explicacions de quan anaven al metge, que no es trobaven bé, quan anaven al CAP, quan tornaven, quan els enviaven a urgències, era tan descontrol que un cop a l'hospital es van trobar segurs amb això. L'aïllament el van viure com necessari a la situació que tenien i a la situació que estaven visquent. També un apartat molt important, no?, que llavors es van incorporar tota la... més tecnologies, no?, amb la cura del pacient, i el dispositiu mòbil era una eina imprescindible per comunicar-se amb la família, inclús a vegades amb el control d'infermeria. Això com a algo molt important, i sense el mòbil doncs, haguessin estat potser més sols i més, amb més por. La incertesa front a la situació. La majoria d'ells refereixen confiança en seguretat amb la institució i amb els professionals. També és cert que els pacients que estaven més greus no recorden l'estada a la unitat de crítics. Vull dir, arribaven amb un nivell de gravetat molt important i es sedaven. Vull dir, l'estada, els moments més puntuals, els que van poder sortir, no recorden. Sobretot, molta gratitud i agraïment als professionals sanitaris. No? Aquí també, si estudiem una mica l'UNCMA, que és un antropòleg i sociòleg, no?, diu que la confiança ajuda a passar per totes aquestes situacions. Aquí teniu una mica, no?, de, sobretot, comentaris de familiars, no?, que rebien molt poca informació i potser cada dia de persones diferents, que això... Doncs també els tenia molt, molt desconcertats, perquè algú refereix que estava més informat pel seu propi familiar, no?, pel seu propi familiar que estava ingressat, quasi que pels metges o personal que els informava. I a vegades la informació era una mica discontínua i esperaven cada dia una trucada que molts dies no arribava o no parlaven quasi amb ningú. Però bueno, eren situacions d'un caos tremendo, i també ho acceptaven que era així, no? Quins resultats tenim, no? Com he anat comentant i anem comentant, no? Es va trobar una forta discrepància entre els pacients i familiars. Els pacients estaven tan apurats que se sentien segurs a l'hospital, però els familiars se sentien fora, que no veien que no podien veure'l, que no podien estar i se sentien desinformats, no? I era una situació d'incertesa molt bèstia, no? Els pacients es van sentir segurs i confiats tan bon punt van ingressar a l'hospital, perquè és el que comentem, no?, que va ser tan periplo per arribar a l'hospital i amb tanta por que quan estaven aquí se sentien que igual tenien una oportunitat, no? Els membres de la família ens van explicar molta ansietat i inquietud, tota aquesta percepció es va observar, no?, amb independència de la gravetat dels pacients, ja que en situacions de final de vida doncs, se sentien doncs, molt inquiets perquè no podien veure a la seva persona. I manca de coherència de la informació i discontinuïtat dels informants, no? També pot ser que aquesta experiència negativa amb els familiars doncs, hagi donat més importància. Per què? Perquè no. Cada dia o una trucada de persones diferents, que no hi havia una continuïtat de la informació per la gravetat de la situació. Quines implicacions ens dona per aquest estudi per la pràctica? No? Creiem, no?, que diferents estratègies i mètodes de comunicació entre familiars i professionals haurien d'estar considerades, no?, d'alguna manera, amb l'objectiu d'incloure el màxim possible, no?, els familiars, malgrat l'aïllament que es va viure en la cura de les persones estimades. I això també ho tenim, que ho hem d'aprofitar en aquests moments, no?, per tornar a obrir les portes a les famílies, per tornar a involucrar les famílies amb la cura dels pacients i amb la cura de les persones que estan ingressades. I aquí us deixem que amb un dibuix de la Xita Camps, que va estar ingressada en la unitat de la 26, no?, de cardiologia quan era Covid, i va demanar una fotografia i va publicar a les xarxes aquesta fotografia de les infermeres, TCAIs
i auxiliars sanitaris que en aquells moments estaven treballant a la 26. I bueno, moltes gràcies per escoltar-nos i preguntes que vulgueu, les meves companyes i jo us respondrem amb molt de gust. Moltes gràcies, Montse, bueno, i a totes, perquè ha sigut, la veritat és que molt, molt interessant veure tota la feina de camp que es va fer durant la Covid, no? I quines idees podem extreure també en moments com aquests i que també poden impactar en qualsevol moment, no? No només durant la Covid. Bueno, el que deia, si hi ha algú que vulgui fer algun comentari, alguna pregunta o tingui algun dubte, aprofitant que les tenim a totes. Com vulgueu, sí. aquí estem, eh? Sí, no, jo sí que, mentrestant, a veure si algú s'anima. Ah, mira, em sembla que el Joan vol fer una pregunta o un comentari. Hola. Hola, Joan, què tal? Bon dia. Gràcies per la presentació. Hi hauria, no sé si m'he passat per alguna cosa o m'he perdut, però és possible que un factor sigui que està bé allò que acaba bé, no? I, per tant, quan un procés molt traumàtic acaba bé, les percepcions a vegades són una mica diferents. Vau entrevistar algun familiar de pacient que hagués anat malament? Sí, sí, sí. Sí, sí. I què deien? Què deien? Bueno, si no recordo, aquesta era una dona que... Que era una dona que sí que no estava tan contenta amb la resolució, doncs, perquè sobretot no havia pogut despedir-se del seu familiar i li hagués agradat estar, i llavors, doncs, clar, ho vam viure una mica malament. També hi havia un altre familiar que quan vam trucar, la seva, era una filla, la seva mare ja estava a casa amb ella, i també la filla el que manifestava era el patiment, no? I, bueno, la veia que estava com molt, no, Sílvia? Que estava, sí, com molt trista, doncs, no? Que estava contenta de que la mare estigués a casa, però sí que havia viscut molt malament la separació, no? O sigui, sí que és el que comentava Montse, no? Que sí que vam veure que el que eren els pacients estaven com molt agraïts, no? I una vegada que ingressaven, tota aquesta por i aquesta angústia desapareix, no? Ja no existia i estaven tranquils perquè sabien que almenys estarien atesos, no? Però els familiars patien molt i la vivència sí que era diferent. Estaven agraïts, coneixien quina era la situació, però, bueno, però la sensació que tenien ells era que no estaven amb els seus familiars, no? Sí, de molta falta d'informació i falta d'informació durant molts dies, o moltes hores, passant del, sí, dia, i això ho vam viure amb molt de neguit, totes les famílies. Sí, perquè els pacients que estaven, bueno, comentaven, no, clar, és que va estar a urgències, i des d'urgències fins que va ingressar a la sala, doncs jo no vaig saber res del meu... No, aquesta era una dona, que és que me'n recordo molt bé. No vaig saber res del meu familiar fins que ell, quan ja es va trobar millor, em va poder, no, respondre o em va poder comentar a través del mòbil. Però clar, era fins que l'home no havia estat millor. O sigui, clar, era, bueno, incertidumbre, molta por per no saber com evolucionava. I aquest és un fenomen generalitzat, oi? Perquè si no m'equivoco, amb la Marta Mònica veiem coses semblants, no? I el que cada dia t'informa un de diferent i que no saps qui és, que no pots comunicar-te bé. I, per tant, aquestes lliçons són molt, molt constants, no? Tot aquest tipus de processos, sí, i és un aprenentatge important. Sí, és el que dius, que lamentablement, no? Encara això, ara que no estem en aquesta situació, a vegades passa més del que ens agradaria, sí, en general, sí, per, sí, la pressió assistencial diària, no? Perquè hi ha això... Sí, sí. Les famílies encara ho poden arribar, no? És que avui m'he informat un, demà un altre, no? O... Sí, van haver famílies, jugant que la persona es trobava malament, van al CAP, del CAP el van posar en una ambulància, de l'ambulància a urgències, de l'urgències amb una unitat de critis intubat, truquen a la família que el ceden i ja no el veuen mai més. Sí, sí, està clar, està clar. Un accident de cotxe, no? És una catàstrofe, no? Sí, sí. I bueno, això, gràcies. El Covid va passar amb alguns. Bueno,
Espero que la Marta i la Sílvia volen dir coses. Sí, Marta, i després Sílvia. Hola, bona tarda. Bé, el Joan ha fet una mica d'espoiler del que jo volia preguntar, perquè estem bastant alineats, però en primer lloc volia agrair l'esforç que vau fer durant la pandèmia. No només això, sinó que he continuat un treball de recerca per... Ostres, no vull dir-ho, no? Però si tornés a passar, no? De dir lecciones aprendidas, no? I això per mi és molt potent i molt important. Una de les preguntes que us volia fer, que l'ha fet el Joan, de si també havíeu entrevistat a persones amb mal resultat, però bueno, ara canvio amb dues preguntes, que no sé... Bueno, sis preguntes, perdó. Una d'elles és de si en aquestes entrevistes, no? Si veu fer una mica de preguntar realment què necessitaves, no? Que suposo que és el que diem, la comunicació, el temps assistencial, la mateixa persona, informació interna, externa, perquè suposo que la rebien de les familiars, no? Pues, número d'amors, que impacta molt, o coses d'aquesta mena, no? Aquesta seria una de les preguntes. I, bueno, no sé si voleu respondre i després ho faig l'altra. Si havien fet preguntes de tipus de, perdona, de número de... En aquell moment què necessitaven? Com es sentien, però què és necessitat? Que era impossible donar-ho, donat la situació. I potser ho relaciono amb la meva segona pregunta. És de dir, si aquestes... T'has silenciat. Has silenciat el... Perdoneu. Ah, sí. Perdó. No, que el que deia era de la importància de preguntar en aquell moment què necessitaven, que ja és obvi que ho vam preguntar, però si s'ha fet aquesta mateixa entrevista, aquestes mateixes persones, per exemple, a edat actual, una mica prenent a una mica certa distància del que va passar, perquè a vegades quan estàs en el moment entens de certes coses i després entens de dir, hòstia, una situació excepcional, els professionals sanitaris us veu comportar com uns campions, és un dol molt, molt dur per gent que va perdre persones o gent que va sortir bé. Si heu fet aquest seguiment per veure si ha canviat alguna cosa de necessitats també en el temps, de prendre distància. No, estaria bé i estaria per fer un altre projecte, tornar-los a trucar. No ho hem tornat a fer. No sé si serviria, no ho sé. Però no, perquè les coses amb certa distància, doncs, bueno, nosaltres ara com a professionals sabem el que vam viure i ara ho veiem amb distància i podríem canviar coses, no? Millorar. Els podríem tornar a trucar, sí. Però en el seu moment el que necessitaven més era comunicació i companyia. És el que... Comunicació i companyia. Sobretot comunicació i companyia, penso que com a pacient. De totes maneres, us felicito per l'esforç que vau fer llavors. M'ho vau passar malament. I aplaudir-vos de no només passar-ho malament, sinó, a més, de fer un seguiment per intentar millorar. Ole. Ens agafem la teva idea, de tornar a retomar-la 2 anys després. Tres. Gràcies. Gràcies, úniques. I ole per tot l'equip, Gràcies. Gràcies, Marta. Em sembla que la Sílvia també tenia una pregunta. Sí, hola, bona tarda. Moltes gràcies per compartir la vostra experiència i sobretot per aquesta feina, no? D'intentar, doncs, d'una situació que malauradament va ser força complicada, no? Intentar treure una lectura en positiu i com millorar, no? Per properes situacions similars, no? Realment devia ser molt dur el perdre una persona, com dèieu abans, sense haver-te pogut acomiadar, no? Aquesta part, vull dir, ha de fer molt difícil portar el dol, no? Però creieu que amb aquesta situació hi ha un factor cultural que pot influir? Perquè, per exemple, nosaltres aquí som molt mediterranis, no? D'acompanyar sempre el malalt, ingressa en un familiar i estem allí tot el dia, ara ens tornem, no? Ara un fill, l'altre, a les nits, no? Fins i tot. Altres països d'Europa poder
són, no sé, més freds o s'ho prenen d'una altra manera, no? Segurament aquest factor cultural, no?, que siguem tan així, tampoc ajuda a viure bé una situació, bueno, que és tan complicada sempre, no? Però creieu que aquest factor cultural realment hi és molt present i influeix en, bueno, una mica en aquest estudi, les conclusions, les sensacions, no? Que el pacient vivia ja com un alleugeriment, no?, d'estar a l'hospital, però el familiar ho vivia molt malament, no?, perquè no tenia aquesta, no podia estar a prop, no? La, no sé. Gràcies, sí. Bueno, segurament, no sé si se'm veu, però bueno, contesto. Sí, una mica. Segur, bueno, jo haig de dir que part de la meva experiència també ha estat a l'estranger, en països nòrdics. Aleshores, hi hauria com aquestes dues facetes. La primera sí que seria que estan igualment implicats amb les famílies, per suposat, sí que tenen menys necessitat de cuidar, potser, no? Havent dit això, és, els llocs on jo he trobat hostis de 24 hores sempre ha estat a països nòrdics, vull dir que és una miqueta el contrapunt, no? Sí. I potser també per això no tenen aquesta necessitat d'estar tota l'estona, perquè tenen possibilitat d'estar quan realment per temps i per agenda poden estar, no? Aquesta seria com la primera part, que sí que és veritat que segurament ho viurien menys, d'una manera menys agressiva, no? No poder estar constantment. Però la part de la incertesa, de no saber què està passant amb el teu familiar i què esdevindrà i què passarà al final, és la mateixa, no? Perquè al final podem ser, com has comentat, una miqueta més freds o més calents, però la preocupació per el que li passa al familiar està present a totes les cultures, no? O sigui que és un sí per una banda i un no per l'altra, no? Incertesa és comuna i, evidentment, el fet de estar present i cuidar potser sí que és més mediterrani o de països amb la nostra cultura, no? No sé si resposa, perquè a vegades... Sí, no, gràcies. I a més, vull dir, clar, el contrapunt és l'exemple nòrdic. Mira, molt interessant que, no?, que coneguis el cas, no? Evidentment, el patiment hi és igual, no? Però potser es viu d'una altra manera, no? Exacte. Mm-hmm. Bueno, moltes gràcies, eh? Moltes gràcies, noies. Crec que ha sigut molt, molt interessant. I, bueno, com deia el Joan al principi, crec que les necessitats avaluades durant la Covid, no?, i en general es van d'alguna manera repetint, perquè el tema de la incertesa, de les pors viscudes, no?, inclús en aquest cas, doncs, d'alguna manera discrepàncies entre el que, com ho viu el pacient i com ho viu la família, no?, en aquest cas, doncs és bastant comú. I d'aquí la importància, no?, d'avaluar l'experiència del pacient, i no només del pacient, sinó de l'entorn, de les famílies i de vosaltres també com a professionals, no?, sobretot en vivències tan extremes com les de la Covid. Així que moltíssimes gràcies per la vostra participació. I bueno, qualsevol cosa us enviarem els seus correus o teniu l'article seu. O sigui que gràcies, noies. Si us sembla, pues, passarem. Moltes gràcies, Eva. No, moltes gràcies a vosaltres i al doctor Escarrabí per convidar-nos. Perfecte. Gràcies. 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 Gràcies a vosaltres. Adéu. Doncs, si us sembla, passarem amb a la segona ponència. En aquest cas tenim a la Laura, que ens explicarà, bueno, la seva ponència està titulada El viatge cap a un diagnòstic. Ella és pacient i sanitària i ens explicarà la seva experiència amb el diagnòstic d'una malaltia minoritària, la síndrome FAPA, que ella us explicarà molt millor. Ella és, com us deia, pacient i tècnica en radiologia, especialitzada en ecografies, i ha publicat un llibre titulat Levántate una vez más siempre, i està construint un projecte per ajudar a donar a conèixer les malalties invisibles. I ens explicarà, doncs, això una miqueta, la seva experiència en primera persona. Així que, Laura, també moltes gràcies a tu per estar avui amb nosaltres i et deixo la paraula quan vulguis. Noies, la Montse, si podeu deixar de compartir perquè pugui fer-ho la Laura. No sé si m'escolten. Estan compartint pantalla encara, oi? Pots fer-ho tu, Laura, si està la seva? Espera. O no et deixa? Intento. Sí. Posa compartir.
A veure. Sí, ja està. Perfecte. Sí, es veu bé, no? Sí, perfecte. Com vulguis. Pues, hola, tal com ha presentat la Eva, sóc la Laura Roca Soler, sóc tècnica en radiologia especialitzada en ecografies, sóc coach i pacient i autora del llibre que ja ha anomenat ella i que més endavant també anomenaré. I, bueno, jo aquesta presentació l'he fet en castellà perquè, bueno, li he passat aquest link a persones de fora de Catalunya també, llavors, pues, perquè tothom ho entengui, l'he fet en castellà. Bueno, es diu El viaje hacia un diagnóstico. Realment parlaré de les diferents etapes de la vida en si i com, bueno, i com ha afectat a la meva història personal. Parlaré del síndrome PFAPA, que és la meva malaltia, és una malaltia minoritària i engloba dintre de les malalties invisibles. Llavors parlaré del meu llibre i del meu projecte. Bueno, empiezo en castellano ya. Mi infancia, bueno, la primera etapa más difícil, obviamente, fue la infancia. Mi madre tuvo un parto muy, muy difícil conmigo. Y bueno, a partir de los 6 meses de edad empezaron realmente todos los problemas de salud. Hubo durante un año de la guardería que estaba muy enferma, así que me lo salté. Pero hay algo que me caracteriza mucho, que toda mi familia siempre lo ha dicho, y es que a pesar de encontrarme bien, siempre estaba sonriendo, ¿no? Y esta de la foto soy yo. Luego quiero explicar cuáles eran mis síntomas realmente. Yo tenía amigdalitis, otitis, fiebres recurrentes, aftas orales, que son llagas, ganglios inflamados, entre otros síntomas, y en general tenía mucha inflamación, tenía una inflamación constantemente. A partir de aquí, hay una anécdota que siempre explico, y es que a los 6 meses de edad dejé de comer. Mis padres me llevaron a un médico, a un pediatra. Este pediatra les dijo que yo les estaba tomando el pelo a mis padres, que simplemente pues no quería comer. Y obviamente mis padres fueron a buscar una segunda opinión en el Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Y allí les explicaron o les dijeron que yo tenía una otitis severa y que tenía que operarme, si no me quedaría sorda. Entonces, en Sant Joan de Déu me operaron de la primera, bueno, tuve la primera operación de otitis grave. A todo esto, como ya he dicho, aparte de los síntomas que tenía pues cefaleas, otitis, dolores, escalofríos, y recuerdo muy bien la piruleta de las aftas orales o de las llagas orales. Y bueno, hay algo que me caracteriza mucho y es que siempre seguía adelante, me adaptaba absolutamente a todo. No quería sentirme menos que nadie por no encontrarme bien. Quería encajar como cualquier niño y bueno, y realmente pasarlo bien, ¿no? Pero sí que es verdad que hay unas fechas concretas que yo no me encontraba bien y era cuando más ilusionado está un niño, que es la Navidad, los cumpleaños y fechas muy señaladas. Entonces, entre la infancia y lo que es la adolescencia, hay obviamente en la primaria. Y durante esa época mis padres hablaban con los profesores para que no me pusieran al final de la clase. Aún así me ponían al final de la clase. Yo seguía con problemas auditivos y bueno, aprendí a leer los labios a los profesores. Entonces, eso hizo que yo no era una persona que me quejase por quejarme, sino simplemente yo intentaba pues adaptarme a la situación que yo tenía en ese momento. Y a partir de aquí viene la etapa creo que más difícil, que fue que yo tenía toda esta inflamación constante y obviamente recurrente y se añadió la menstruación en la adolescencia. Obviamente, como pongo aquí, fue una bomba de inflamación en mi cuerpo
y que obviamente la menstruación es una inflamación que tenemos todas las mujeres, todas las mujeres, todos los meses. Y entonces imaginaros ya con la inflamación que yo ya venía. Entonces, durante la adolescencia tuve dos operaciones de otitis y la tercera fue con drenajes transtimpánicos permanentes ahí en el Hospital Clínic. Y el médico, recuerdo que me dijo que o me operaba o a los 30 me quedaría totalmente sorda. Y ya fueron drenajes permanentes, es decir, que me duraron bastante tiempo. Los drenajes se ponen en el tímpano y, bueno, yo tengo el tímpano como más fino de lo habitual. Entonces, ahora mismo tengo 30 años y escucho perfectamente, entonces funcionó. Y nada, esta soy yo cuando me operaron y tal. Luego, como ya he dicho, es una época muy difícil porque no podía seguir el ritmo de mis compañeros de clase ni de mis amigos. El hecho de ir de discotecas para mí era un problema a nivel auditivo también. El hecho de ir a fiestas, yo prefería quedarme en casa. Entonces esto un poco sí que te aísla. Luego no sabía lo que le pasaba a mi cuerpo. Yo sabía que yo no estaba bien desde hacía mucho tiempo, pero iba a diferentes especialistas, tenía problemas menstruales, digestivos, migrañas, infecciones, otitis, pérdida auditiva, por mucho que me habían operado, nunca he llegado a escuchar el 100%. Pero bueno, más o menos me adaptaba, ¿no? Y cada vez, poco a poco, cada vez era más consciente de que yo no me encontraba bien y que no sabía nadie lo que me pasaba. Entonces eso era como un círculo vicioso en el que yo me sentía triste, me sentía impotente y no podía seguir el ritmo de mis compañeros y eso frustraba bastante. Entonces llega la edad adulta, que también es una etapa un poco difícil cuando no sabes lo que te pasa, y es que empiezo con estrés personal y laboral. Eso aumentó obviamente la inflamación general que tenía cada 2 semanas y era imposible, no me encontraba nada bien. Entonces, 6 meses, se me paró la vida y 6 meses más tarde llegó la COVID, como ya han dicho las chicas, bueno, anteriores. Y bueno, me costaba caminar, me costaba conducir, escribir, apenas podía hacerlo. Y obviamente, pues dejé de trabajar, de estudiar. Y bueno, en ese momento hacía ecografías también y tuve que coger una baja. Bueno, a todo esto visité bastantes especialistas y me derivaron a consulta de fibromialgia y síndrome de fatiga crónica. Me dieron muchísima, muchísima medicación. Estuve con cortisona 1 año y medio y sin un diagnóstico claro porque yo seguía sin encontrarme bien. Entonces, en el 2021, una reumatóloga del Hospital Clínic, la doctora Tamara Rodríguez, me derivó a una consulta especializada, que es la unidad clínica de enfermedades autoinflamatorias del Servicio de Enfermedades Autoinmunes, coordinada por el doctor Hernández, que fue el que realmente me visitó. En el 2021 empezó a aclararse un poco todo lo que había pasado y el doctor José Hernández del Servicio de Enfermedades Autoinmunes del Hospital Clínic, después de muchos antibajos y 2 horas de visita, porque realmente tenemos una mochila bastante llena de documentos desde que era pequeña, de entradas en urgencias, de analíticas, pruebas, y nadie llegaba a una conclusión, pero el doctor Hernández llegó a la conclusión de que tenía el síndrome PFAPA y empezaron a medicarme y realmente todo empezó a mejorar. Ahora quiero explicar realmente qué es el síndrome PFAPA. El síndrome PFAPA son unas siglas que es, en inglés realmente, pero es fiebre periódica con estomatitis aftosa, faringitis y adenitis cervical, ¿vale? Es una enfermedad autoinflamatoria rara
que no se ha podido demostrar una causa genética, pero sí que es verdad que hay familiares que hay una asociación con la que estoy que sí que ha coincidido. Y después fue descrita por primera vez en el 87 y en el 89 lo definieron ya como PFAPA. En España se diagnosticaron los primeros casos en el año 2000 y, bueno, mayoritariamente se diagnostica en la infancia, tiene un buen pronóstico, pero en mi caso fue en la edad adulta. Y eso fue más bien un problema porque el cuerpo se acostumbra a estar inflamado y cuesta muchísimo más quitar esa inflamación del cuerpo. Entonces, estas son imágenes reales. Sé que es un poco desagradable, pero para que veáis que es real. Son episodios febriles. El cuadro clínico, escalofríos que aparecen en el primer año de vida, suelen presentarse en brotes o incluso se pueden alargar. Hay adenopatías laterocervicales, que son los ganglios del cuello, amigdalitis, faringitis y aftas orales, llagas en la boca. Y luego hay otros síntomas que son las artralgias, que es dolor de las articulaciones, fatiga, cefaleas, dolores de cabeza, náuseas, dolor abdominal, diarrea o incluso erupciones cutáneas. Es decir, inflamación puede ser por donde sea. Luego esta soy yo, sé que es una mala foto, pero estoy en un brote. Y actualmente el doctor José Hernández está trabajando junto a la ginecóloga, la doctora María Ángeles Martínez, en el Hospital Clínic de Barcelona, para poder controlar lo que es la inflamación de mi cuerpo. Fue muy importante el hecho de reducir la menstruación para reducir los brotes del síndrome PFAPA. Aparte, yo tengo miomas, un grado bajo de endometriosis y todo era demasiada inflamación. Pero bueno, ahora por ahora está controlada. Luego tomo esta medicación actual, ¿no?, que es la colchicina, la arcoxia, que son, bueno, pero bueno, realmente gracias a eso ahora mismo puedo decir que apenas tengo brotes. Sí que es verdad que hay días pues, que me encuentro mejor o peor, que tengo dolores de articulaciones, fatiga, que no soy la que era antes, tampoco, pero bueno, poco a poco. Y tomo la medicación para controlar también la menstruación y para controlar mis brotes, pero en momentos puntuales. Realmente quiero decir que yo nunca quise llamar la atención de mis padres ni de mi gente. Lo único que he querido siempre es saber por qué mi cuerpo estaba enfadado y yo estaba contenta y poder disfrutar realmente de cada etapa de mi vida sin tener que medicarme. Entonces, ahora mismo puedo decir que después de sufrir mucho he vuelto a trabajar, he vuelto a trabajar, a caminar, a conducir, es automático, pero a conducir. Tengo un 38% de discapacidad y he vuelto a escribir. Y respecto a esto último, algunos ya lo sabéis, pero he escrito mi libro, que se llama Levántate una vez más siempre. Y de subtítulo es La tortuga ya antes que la liebre. Yo elegí ser tortuga para seguir adelante. ¿Y tú qué eliges, no? Esto de la tortuga va ligado un poco al cuento de la liebre y la tortuga. Normalmente la liebre es como muy confiada de que no tiene una dirección clara, y la tortuga al final es más constante y acaba llegando pues a ganarla a la liebre, ¿no? Y nada, este libro habla obviamente está basado en hechos reales, que es parte de mi vida. Hablo de enfermedades invisibles, como ya más o menos he hablado. Hay ejercicios, hay reflexiones, hay meditaciones. Y bueno, básicamente es dar un empujón y una motivación a las personas a seguir adelante a pesar de un diagnóstico, ¿no? Y bueno, para las personas que quieran leerlo, este libro está en Amazon y allí pues pueden encontrar las reseñas y lo que realmente ha opinado la gente al leer el libro.
que está ayudando realmente a muchas personas. Y bueno, actualmente lo que hago son conferencias para hablar y concienciar sobre enfermedades invisibles. Y el hecho es lo que ya he dicho, motivar a las personas a seguir adelante a pesar de un diagnóstico médico, que muchas veces pensamos que se nos acaba la vida y a veces simplemente necesitamos un tiempo para asumirlo y seguir adelante. Y nada, quería agradecer a los profesionales del Hospital Clínic, porque tanto el personal de urgencias, ambulancias, los médicos que me han visitado, enfermeras, administrativas, y el personal médico, pero sobre todo al doctor José Hernández y a la doctora Tamara Rodríguez, por escucharme y por su diagnóstico, porque realmente ha sido un trayecto muy duro. Y luego también, obviamente, a mi familia, por no soltarme nunca, a mis padres, mi madre sobre todo, porque ha movido cielo y tierra para que yo estuviese bien. A mis amigos, obviamente, por estar ahí a mi lado y no dejarme de lado. Y nada, he tenido mucha suerte de tener a personas muy bonitas a mi lado. Y nada, muchas gracias. Y esta soy yo antes del diagnóstico y después del diagnóstico. Muchas gracias. Muchas gracias a ti, Laura, por contarnos tu experiencia en primera persona. Creo que es muy importante escuchar la perspectiva, ¿no?, de todo el mundo, pero cuando alguien lo explica en primera persona, su propia experiencia y además, ¿no?, el profesional del ámbito sanitario, pues bueno, ha sido muy, muy enriquecedor. Joan creo que tiene una pregunta y si alguien más se anima. Joan. Sí, gràcies, Laura. Jo només volia fer un comentari, no? I un comentari per la gent que ens dediquem a tot això de l'experiència de pacient. Una mica el testimoni que ens ha donat la Laura és això de la navegabilitat pel sistema, no és una teoria, no? I que la navegabilitat pel sistema és una cosa molt complicada i que de vegades algun petit error encamina aquesta navegabilitat cap a una banda molt allunyada d'allà on hauria d'anar. I la Laura ens explica molt bé les dificultats que tenen les persones que tenen una malaltia poc freqüent per trobar l'encaix, ni que sigui amb ella, afortunadament, amb un tractament que ha anat bé, però ja ho ha dit el primer, no?, que es va quedar tranquil·la quan li van donar el diagnòstic. Això jo crec que nosaltres en parlem molt, de navegabilitat, però això no és una teoria, la navegabilitat. Això és un examen diari per molts pacients i em sembla que una mica el testimoni de la Laura ens ajuda a entendre una mica això. Només volia fer aquest comentari. Gràcies, Laura. Moltes gràcies, doctor. Marta. Hola, Laura. Bueno, primer de tot, gràcies, perquè la veritat és que testimonis com aquest et fan veure que, bueno, que tenim molt marge de millora, no?, com deia el doctor Escarradí. Jo, el que has explicat avui m'ha fet també pensar en el peregrinatge que fan molts pacients, no?, per accedir a un diagnòstic, i el que tenen que lluitar les famílies m'ha fet recordar un cas que avui he tingut avui, no?, d'una família desesperada que, a més, el seu centre era al clínic per buscar un lloc on tractar amb el seu fill adult, no?, i com el pots orientar, però no tens la vareta màgica per dir t'obro les portes i et dono una cita on tu vols i com vols, no? Tenim un sistema en aquest aspecte molt, molt, molt restrictiu per criteris que són bons i altres que a vegades no són tant, no? I jo crec que això, quan escoltar i que ho escoltin, bueno, les persones, no?, que gestionen el sistema sanitari, també és important, no?, perquè quan una persona porta tant de temps, no?, com has estat tu, per assolir un diagnòstic, hi ha alguna cosa que falla, o sigui, no pot ser, no? I això ens ha de fer repensar, no?, com que no tothom té que anar de la mateixa manera, ni tothom ha d'arribar de la mateixa manera, bueno, que hem de ser flexibles i a vegades tenim un sistema que les portes són molt rígides, no? I sobretot gràcies perquè jo penso que, bueno, a mi m'emocionen, no?, aquests testimonis, perquè penso, bueno, i que me n'alegro molt que estiguis bé, perquè també és molt important, no? O sigui que gràcies. Moltes gràcies, Marta. La veritat és que sí que ha sigut un camí molt difícil i, bueno, al final, pues jo he tingut la sort també de que em toquin metges que m'hagin
bueno, m'hagin escoltat i hagin vist i hagin investigat i tot el meu cas, llavors, pues, bueno, els hi estic molt agraïda, la veritat, perquè gràcies a això ara he tornat a fer la vida que tenia quan el meu cos ja va dir prou, fins aquí arribo. Moltes gràcies, Laura. Jo, per últim, et volia fer una pregunta general, no? Com a amb la teva pròpia experiència, si és que té resposta, no?, a aquesta pregunta, però què creus que podríem aprendre o per on podríem començar, no?, a això que parlàvem de la navegabilitat, d'ajudar a pacients, sobretot com tu, amb malalties minoritàries, no?, o invisibles, que queden una mica en l'oblit, no?, i per això aquest circuit pel sistema s'allarga, doncs, molt més. Per on creus que s'hauria de començar, no?, a nivell social o sanitari? O... Pues és una bona pregunta, perquè realment crec que el més important és no minimitzar els símptomes del teu pacient. Crec que és molt important escoltar. Moltes vegades el dolor no és inventat. Jo no dic que no hi hagi pacients, pues que no ho sé, la veritat, jo només parlo per mi, però el meu justament no va ser inventat. Després, òbviament, es va demostrar. Sí que és veritat que gent del meu voltant, ja arribava un moment que, no del meu voltant familiar, però a nivell laboral potser posaven en dubte, no?, que fossis vaga o que no volguessis treballar, i pensessis que el que vull precisament és poder treballar però sense medicar-me, no? I al final és una mica complicat, i tot i així ara encara he d'arribar a un equilibri a la meva vida. O sigui, 100% no arribes a estar mai quan tens una malaltia. Però sí que quan tens una malaltia pots començar a conèixer-te i dir, vale, arribo fins aquí, aquest és el meu límit. Llavors, crec que és molt important els diagnòstics a les persones, que se'ls escolti, que, bueno, i que no es jutja a les persones, bàsicament. Sigui a nivell laboral, perquè jo era sanitària, llavors, tot i així m'han jutjat, tot i sent sanitària, i penses, és una mica, no? I res, bàsicament això. Jo crec que el seu és escoltar i estar al costat d'aquestes persones que ja ho passen suficientment malament com perquè ho minimitzem, no? No ho sé, és la meva opinió, eh? Sí, és un bon primer pas, no? Escoltar, que a vegades es dona per fet, però escoltar amb el sentit ampli de la paraula i no minimitzar qualsevol símptoma, no?, o vivència dels pacients, que a vegades intentem ràpidament donar una explicació i s'ha d'anar més enllà, no?, per a més escoltar. Doncs moltíssimes gràcies bueno, a les persones, a tots els ponents d'avui per la vostra experiència i per la vostra aportació. I, bueno, ja per acabar, molt ràpidament, us volia recordar el que us vaig recordar a la sessió anterior. Estem acabant d'ultimar, no?, la segona edició del curs d'experiència de pacient, de fonaments teòrico-pràctics per a l'avaluació i millora d'experiència de pacient, que realitzarem entre el 12 i el 14 de febrer del 2024. Tindreu informació actualitzada d'aquí molt poquet, perquè estem acabant d'ultimar el programa d'aquest any, però serà un contingut molt semblant al de l'any passat. Per si voleu més informació, ens podeu escriure un correu o a través d'aquest QR i rebreu informació actualitzada. D'acord? Em sembla que hi ha una última mà alçada, Erika. No, ja no hi és. Bueno, doncs, agrair-vos molt la participació i ens tornem a trobar a la propera sessió. Moltes gràcies a tots per estar avui aquí. Bona tarda. Gràcies per l'espai. Bona tarda. Gràcies. Adeu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Adéu, bona tarda. Adéu. Adéu. Adéu, bona tarda. Gràcies.